Bueno, caos. Com vulguis. Bueno, vale, ves, i però abans d'això, posa'm la pel·lícula, a la pel·lícula. Albert Dos, Dos Verde. Hostia, me encanta la película. Como película que me guste, que me motive, bueno, hay muchísimas, ¿no? Hay muchísimas películas que te, porque soy bastante cinéfilo, pero yo creo que una de las películas que más me marcó y que sin embargo no he conseguido volver a ver es Birdie, ¿no? Es, si no recuerdo mal, es de Alan Parker, de un director que me gusta mucho, que hizo otra película que, bueno, casi todas las de Alan Parker me gustan, pero sin embargo Birdie es una película que yo creo que se considera menor y que de hecho no he conseguido ver en ninguna plataforma. Y la vi de adolescente con un Nicolas Cage muy jovencito y me gusta porque tiene, o me gustó muchísimo porque la historia es muy emotiva, es de un muchacho que sueña, son dos amigos, ¿no? Uno de ellos enloquece o le consideran que está loco, lo internan en un psiquiátrico porque está obsesionado con volar, ¿no? Pues está enamorado de los pájaros y él quería ser como un pájaro y quería volar, por de ahí el nombre de Birdie, ¿no? Y es muy emotiva por la relación de amistad entre estos dos chavales que se conocen desde muy jovencitos, desde niños, y tiene un golpe de efecto final que es muy llamativo, ¿no? Porque, bueno, voy a hacer un spoiler, seguramente, bueno, en un momento dado están en la azotea del psiquiátrico, están los dos, y este chaval, el que vive completamente, digamos, obsesionado con volar, pues se dirige corriendo hacia el final de la azotea y salta, ¿no? Entonces, desde la perspectiva de la cámara y de que son los ojos de su amigo, tú crees que ha saltado a volar, ¿eh? Y que se va a matar, ¿no? Y en ese momento, Nicolas Cage, ¿cómo se llama? El otro actor creo que es Matthew Modine. Entonces, Nicolas Cage va corriendo, pensando que se va a encontrar a su amigo Spachurrao, y lo que estaba era en una azotea posterior, y le estaba mirando con ojos cachondos, ¿no? O sea, es un cierre como, digamos, con mucha esperanza porque no está tan loco y lo único que le estaba haciendo una broma a su amigo. Bueno, pues Birdie es la película que a mí me gustaría. Doncs aquesta pel·lícula, abans que se m'olvidi, ¿vale? El nostre anònim, anomenaré un parell de llibres... Si el nostre anònim parlés en català, amb aquest timbre de veu, sabria qui és, però estic perdut, eh? No preocupis, el coneixes, però bueno. Bueno, ha escrit La dama ciega, Dinamo estrellada, Mariposas en un cuarto oscuro, La fuga d'un náufrago, Europa low cost, La emoción d'un nòmada i El diari d'un nòmada. I com he dit, té un canal a YouTube, bueno, a YouTube i a l'internet en si. Pues ara ja sé qui és. Vale. Entonces, què puc dir d'una pel·lícula que no he vist, vale? La gran actuació d'un Nicolas Cage en un discurs sobre les ferides traumàtiques d'una guerra i de les emocions que no expressades. ¿Vale? Estem parlant d'una pel·lícula de 1984 d'un director anomenat Alan Parker, conegut per la seva part Expreso a medianoche de 1978. Hòstia, Expreso de medianoche era Nicolas Cage? No, d'Alan Parker. Ah, vale. Amb un Brad Davis, Irene Maidakler i com a guionista un famós Oliver Stone. Vale, Alan Parker, nascut i mort a Londres a uns 76 anys. Alan Parker està mort? Sí, fa amb 75 anys, 76 anys. Qui, quan va morir? Quin any? No, ves, això no ho he apuntat. Això sí que... Hòstia, no sabia que Alan Parker. I l'última pel·lícula que va fer? Tampoc la sé. Tampoc la sé. Què fort? Alan Parker? Alan Parker era el director del Muro i de... De moltes pel·lícules, sí, sí. I el Cor de l'Àngel. Mare meva, quina pel·lícula. Bueno, aquesta pel·lícula va guanyar un premi al Festival de Cannes, vale? I en el 2002... Va ser anomenat Alan Parker comandant de l'Ordre de l'Imperi Britànic i en el 2005 va rebre un doctorat honoris causa en Belles Artes per la Universitat de Sutherland. Sutherland, eh? Sí, Sutherland. Està bé, Sutherland. I Birdie és una pel·lícula... Oh, Birdie. Sí, Birdie, coprotagonitzada per un jove Nicolas Cage i un altre Matthew Donning, el primer conegut pel seu paper en l'última pel·lícula de Pig, i també com l'intent de Superman de Tim Burton. Tim Burton va intentar fer Superman? Amb Nicolas Cage. En sèrio? És veritat això, és veritat? En sèrio, sí. A tu allò estàs rient. Que fills de puta els dos, no? Sí, però sí, sí. Però t'imagines per la nit de fer de rodar les escenes els dos allà a la tua caravana. M'imagino el Nicolas Cage agafant de l'ombro. Que de propòsit. Vamos a hacer Superman, tu i jo vamos a hacer Superman. Si tu eres superfràgil, Tim Burton. El superhéroe menos oscuro. Para ti, Tim Burton, y la otra le va a decir, ¿y tú? Bueno, ¿potser que aquest Superman tingués el cabell llarg?
Sí, sí. ¿En serio? Ja, te passaré la foto del senyor Nicolas Cage. Però van arribar a filmar coses? Sí, sí, sí. Però escolta'm, no és de puta mare tindrà... O sigui, si ets Superman, tindràs cabells llargs i tens cabells, i o sigui, que volin el vent, el cabell. És superguapo, tio. És una cosa... Home, els superherois... I que aterrizes, i aterrizes i haces... I com si sortessis de la piscina, saps? Encara ho faig jo, eh? I mira que no, que estic calvo ja fa temps, eh? Però encara surto a la piscina i faig així com si tingués grinyes. Quina cosa, eh? Això... Com si fuera... Això és veritat. La segona vegada que ho diu, llavors ha de ser veritat. Com un miembro fantasma. Home, és que si el... Com es deia el primer Superman? El que... El que no podia volar. Christopher Reeve. Sí, Christopher Reeve. Christopher Reeve. No podia volar perquè... Perquè se cayó de un caballo. Fíjate, ni la criptonita pudo con él. I el cavall. Cuidado amb els cavalls, eh? Cuidado amb els cavalls. Tenen cara de... Sembla que... Estan ahí. Ai, en la sèrie aquesta que t'està dient Desencantada, del Matt Groening, el del Simpson, hi ha un cavall que riu i fa molta ràbia. Ho veieu? Sí, sí. Bueno, va, la pel·lícula Beard és una pel·lícula que està basada en una novel·la de William Wharton. No has dit qui va fer la música de Beard? No, no ho sé. Que és Peter Gabriel. Ah, no ho sabia, jo no ho sabia, veus? Diuen que la novel·la no sols va inspirar un Alan Parker a fer una pel·lícula que un jove, que també un jove grup de rock alternatiu de Georgia, compost per el bateria Will Berry, el guitarrista Peter Buck, el bajista Mike Mills i el seu cantant Michael Steve, Hombre, Rem. Exactament, va fer aquesta cançó. Posa-la. La tinc allà. 2-1, em sembla que és. Qué bonito Rem, eh? Incluso en el principio de todo, ¿eh? De los 80. 2-1 es muy poca información, cariño. No, pasa 2-1. 2-1, on fica 2-1? A la dreta, al costat del segon verd. Aquest any, l'any que ve, segur que ens dona el premi del millor tècnic i el millor presentador. Segur? Ponme el 5, ponme el 6. Ens acaba de tirar una punyalada. Ponme el 5, ponme el 6. Aquí ens hem de professionalitzar. No, però si la gràcia del programa és aquesta. Exacte. No té una altra, eh? Això va la... Rem. Els Rem també tenien el seu George Harrison, que va anar a l'Índia. Sí. So still you're not yet young, there's time to teach point to point, point observation, children carry reservations, standing on the shoulders of giants, leaves me cold. Aquesta cançó per què està sonant? Aquesta cançó perquè és la... Aquesta cançó també està basada en la novel·la de William Wharton i és també de Birdy. Saps què vol dir Rem? No, no. Jo sí. T'agrada moltíssim. Rem vol dir Rapid Eight Movement, que és l'estat de Rem, és abans d'entrar en el somni, hi ha l'estat de Rem, no? I és això. I és quan els... I és Rapid Eight Movement, que els ulls es mouen molt ràpid abans d'entrar al... Que fa molta coseta perquè es veuen les parpelles allà. Bueno. Hace cosilla. Tornem a la pel·lícula Birdy. És una pel·lícula de dos amics traumatitzats psicològicament per la guerra de Vietnam, ¿vale? I qui dels dos està més boig? No se sap en tota la pel·lícula. Podem dir que un ja és expert en aus, per això vol volar... Et puc dir la meva escena preferida de la pel·lícula? Quina? Perquè el Birdy viu obsessionat per fer viatges astrals, pensant que és un... Un puto rei. Hi ha un moment que fa un viatge astral i surt volant, com un ocell, no? Està obsessionat, com ha dit el nostre Anonymous, amb els ocells. Hi ha un moment que Nicolas Cage, que el col·lega és el Sancho Panza, és el col·lega racional, que en teoria és el que no està boig, en teoria, que li diu, oye, vamos a follar. Vamos a follar porque seguro que se te olvidan los pájaros follando, porque es una buena cura. Y dice... Por lo menos te olvidas por un momento. 5 minutillos. Sí. Y ahora hi ha una escena que al Nicolas Cage li diu al Matthew Modine, que és el que fa de Birdy, però, tio, ¿no te gusta la tuya? Perquè s'agafen dos guapas. Ah, pensava que follaven entre ells. No. Pensava que Nicolas Cage li demanava i pensava, mira. Mira, igual els hagués anat millor. També. No, s'agafen dos noies i el Nicolas Cage diu, tio, però has vist les tetes que tiene?
I l'altre, el que està posicionat amb els ocells, diu, són glàndules mamàries superdesarrollades. Ja està. Que és la frase menys sexual que amb la que tu pots referir a un pit, que són tan macos, no? Sí, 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 sí. Pues, a mi aquella escena em va agradar. No, per això... ara t'ensenyaré els meus. Per això és la pregunta... Sí, una mica. Per això la pregunta d'aquí dels dos està més bo. El pollo. El pollo fa créixer els pits, els homes. Sí, això diuen. Bueno, Antoni. Vale, i l'altre és un... Com he dit, és el Nicolás Cage, que pensa... Les fletxes, però què està passant aquesta nit? Que pensa que està ajudant el seu amic boig. Vale? El Nicolás Cage pensa que està ajudant el seu amic... Vale? I és ell el boig. Sí, està un puto regadera. Vale? Mentre estan passant una bona època, al seu costat recordant quan eren joves i estaven en aquell poble fent de les seves i amb noies i ocells. Vale? I pits. I pits. És una pel·lícula que el director Alan Parker l'utilitza per parlar dels efectes traumàtics i psicològics d'una guerra que els millennials, com parlàvem, al dia d'avui no saben ni on està Vietnam. ¿Vale? I ara, si m'hauries de posar la següent cançó, la 2-2-2, em sembla que t'he posat. Posa el que vulguis, tio. La 2-2, que és la que et deia jo que busquessis. Héctor. Oh. Aquesta, no? Sí. Paint it black, no? Jo tinc un col·lega que... És que això de que els professors d'història diuen la història s'ha de saber per no repetir-la. És mentira. Tenia un col·lega que era superfeixista i li encantava la guerra i flipava amb aquesta cançó. Aquesta cançó antibèl·lica. Molt bona. And my love never to... 1966, la cançó dels Stones, ¿vale? I la guerra de Vietnam, també anomenada la segona guerra d'Indochina, també la guerra de la resistència contra els Estats Units. Un conflicte bèl·lic que va començar en 1955 i va acabar en el 75, tan sols per unificar un poble de Vietnam en un govern comunista un 2 de juliol de 1976, com la República Socialista de Vietnam. I t'has de dir, Demian, que els oients ens han dit que Alan Parker va morir a Londres un juliol de 1920. Joder. 1920? No, 1900, perdó. Però què dius? 2020, perdó, 2020. Perdó, 2020, home, fa poquet. Fa poquet. Fa dos dies, fa dos dies. Està flipant, està dient la meva ignorància. Viaja eones. No, no. Bueno, va, i tornant a la guerra, és una guerra civil. És a dir que l'Aitor està aquí plorant. És una guerra civil per equivocar-me d'alguna manera, va ser una guerra entre Vietnam del Nord i Vietnam del Sud. Vale? Estats Units anava amb Vietnam del Sud i es calcula que va perdre la vida entre... Això ho sabem per les pel·lis, eh? Vietcong, el Vietcong! Exacte. Va perdre la vida d'entre 966.000 i 3 milions de vietnamites. Vale? I a tan sols Estats Units va comptabilitzar 58.159 baixes i més de 1.700 soldats desapareguts. ¿Vale? Bueno, eren baixes també. Alguna cosa sabrà. ¿Vale? És una de les pitjors guerres més vergonyoses dels Estats Units, a part de la guerra d'Afganistan. Però tothom pensa que la va guanyar, perquè sí. Les pel·lis no, sempre guanyen. Sí, o sigui, sí. Van perdre, però a les pel·lis... És fort que perdés. La guerra... Llavors el que diuen, bueno, sí, van perdre la guerra, però aquesta batalla que estem parlant nosaltres... I és una de les guerres... Menos Rambo, que... No, sé. No, exactament, és una de les guerres que més pel·lícules bèl·liques ha tret, o més actors. Bueno, Rambo, Chuck Norris... Cuidado con Rambo, ¿eh? Rambo 1, Acorralado, Rambo... Acorralado és un peliculón. Peliculón, ¿eh? I Rocky 1 també. I Rocky 1 també. I després ja, bueno... Es va considerar com el primer conflicte televisiu de la història perquè van permetre veure les freqüents violacions dels drets humans comesos per les dues bandes. ¿Vale? I en els Estats Units es va crear un sentiment de mala consciència enfront a la guerra injusta apareixent a l'anomenat síndrome de Vietnam, ¿vale? Donant pas en aquest síndrome a un moviment pacifista que arriba als anys 80 fins que arriba la guerra del Golfo. També en aquella època apareix el famós... Si no hablamos del rei de... Aquí. No. Sí, sí. El Pérsico. I el Golfo... Però, ara ve lo millor. No és l'emèrit. I ara ve lo millor, conspiranoicament, parlem d'aquella època apareix el famós MK Ultra, LSD, LSD, ja ho he dit bé, i els guarros hippies... Lucy in the Sky with Diamonds. Has dit els guarros hippies? Sí, sí. Guarros hippies? Sí, perquè hi ha hippies i guarros, tio. Són els que no es dutxen. Alguno se limpiaria, hombre.
Bueno, que però... No, el... tio, que no, tio. Ah, tio. Home, tio, es dutxaven amb, con barro, con lodo, ah, vale. Però es dutxaven. Bueno, pues el síndrome de Vietnam... Con, o con amor. No. O con amor. Vale, el... O con drogues. Que és el que necessiten muchos, eh? El... Però el síndrome del Vietnam no és només el creixement del comunisme i el fet de l'aparició per part dels Estats Units, vale? És la pèrdua de la confiança dels valors que ells mateixos, els americans, van perdre amb el seu propi país. Home, vale? El que els està passant als soldats russos entrant a Ucrània, no? Vale. O a Txetxènia. Per què perden aquestes guerres? Per què fan aquestes guerres? Algú li cap al cap que els Estats Units perdi una guerra contra Vietnam? És que és molt fort, eh? Sí, sí. És molt fort. Vale. Tot això es coneix com la doctrina... Bueno, suposo que la va perdre dins de casa seu, no? Amb els mitjans, perquè era la primera vegada que retransmitia una guerra. Exacte. I la gent estava veient com els seus fills... Moria. Els fills i ben joves, eh? Sí, sí, sí. Arribaré aquí. Sortia mutilats per la tele. I això, al final... Mutilats, eh? Sí, sí, clar. A mi m'encanta que surtin mutilats per la tele. És, això es coneix com la doctrina del destino. És la idea que expressa la creència en que els Estats Units d'Amèrica és la nació elegida i destinada per ser la grande i libre en tot el món. Forma part... Això és Espanya. No, no, no. Forma part de l'anomenat del mito de la frontera creada en el viejo oeste mentre eliminaven els indis de les seves terres. I va ser creada, ¿vale? Vaya karma, aquesta, vaya karma que han hecho, sí, aquesta mentalitat com destino manifiesto contra una guerra contra els espanyols en 1898 en Puerto Rico i Cuba. ¿Vale? És a dir, el que acabes de dir, una nació grande i única. ¿Vale? Yo antes era bastante yankee home, però ara m'encanta. Me encantaría ser americano. Vivir otra vez y viure els 80-90. I escolta'm, i totes les equivocacions que han fet han sabut, bueno, la sabut ficar-se en contra. Home, hi ha gent molt intel·ligent. I a més, no. Encara segueixen creient amb els seus polítics. Sí, sí, sí. Cosa que aquí... Vols dir? O sigui, vol... no, sí, sí, sí. Potser no és una imatge... No, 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 creuen que encara es poden canviar les coses. Però hi ha molts països que, per exemple, nosaltres no som nacionalistes ni ganes, no? I fins i tot, jo almenys en cap sentit, però bueno, tot i que tinc les meves preferències, com tothom. Però vols dir que no hi ha... vols dir que els altres països no entenen la nacionalitat d'una altra manera? Jo crec que sí. Entenen la nacionalitat d'una altra manera, els americans. Sí, sí, estic d'acord. Si estàs dient això, estic d'acord. I no tan representada. Nosaltres, per exemple, ho representem molt amb el poder, no? La nacionalitat la representem molt al poder, sobretot envers Espanya, no? Sí. I no tant culturalment. Però jo crec que a Amèrica sí que hi ha... Deu haver-hi un món, no? Un submón, no sé. Ara, sí. Com que soc pro-americà, potser... Però sí que crec que hi ha una pila de gent, sí. que té bones... Com, per exemple, Bruce Springsteen. Ara, sí, no? Però és que tenen... Sembla que són bastant... O sigui, que senten la bandera... Sí que la senten, però és que tenen valor. Tinc un col·lega que quan va sortir Trump, ell té pares a Irlanda, ell volia marxar del país. O sigui, s'ho creuen de veritat. I creure-s'ho fa que facin aquestes accions que realment canvien les coses. Sí. Aquí a Europa ja no passa, perquè no. Com ja no creiem en res, tampoc fem res. Nosaltres és com un mal que hem de patir, no? Sí, això, bueno, sí, que me dan por el culo, pues bueno, pues cógete las nalgas y abre para que no te duela. Pero te la van a meter igual. Sí, sí. Allà és diferent. És com que ho tenim bastant... assimilat. Sí. No. Bueno, pues endavant, perdona. No passa res, no, perquè tot això és el que anava a parlar, perquè un dels factors que va augmentar el coneixement del síndrome de Vietnam va ser tota aquesta història del sistema de reclutament, per exemple, clarament discriminatori, que intentava allunyar dels carrers a les classes més baixes de la societat, és a dir, negres, jueus, gitanos i tot allò que no fos americà de primera. Vale? El Cassius Clay, el famós Mohamed Ali, vale? Fins i tot va fer protestes per evitar aquesta guerra. Que no li va John, i no et deixis al John Lennon, eh? Bueno, també John amb Lennon. La seva pitjor cançó del món, que es diu Imagine. Oh, grande. Imagínate que te calles. Sí, és molt bo. Bueno, però aquest síndrome de Vietnam va desaparèixer i va aparèixer un nou síndrome amb una altra nova guerra, que és la guerra del Golfo i el síndrome del Golfo. Vale, una altra guerra que els americans no entenen per què l'ésser humà és capaç d'oblidar una que ja la van fer, bueno, per tornar a fer una altra. Hem parlat de nacionalismes i de potser no sé a quin nivell i tal, però hem d'entendre que les guerres totes són per diners. I ja està. L'únic moment de la meva vida, perquè sempre he tingut claríssim que les guerres són un infern i no aporten res. Arribar a la violència, no arribaré. L'únic moment a la meva vida que vaig pensar... En la guerra té que haver-hi alguna cosa que sigui bo. És quan a l'institut ens van sentar tots a terra
i ens vam posar la imatge de John Lennon i vaig pensar, si esto se lo he puesto, si esto, me voy yo, al otro lado. Si esto, yo quiero lo otro. Yo quiero lo otro. Bueno, pues el nostre director Alan Parker reflexa molt bé aquell síndrome de Vietnam, vale? aquell col·lectiu de persones traumatitzades psicològicament d'una guerra que no era d'ells i no volia. Tot era per la seva joventut. Vale? I com diu el nostre anònim, vale? La pel·lícula acaba fent el salt al buit de Matthew Modine en el que volia ser ocell. Com es diu l'actor? Com es diu l'actor? Jo dic Matthew Modine, no sé. Perdona, Matthew Modine, no? Modine. No. Ara sé que m'ho repareix aquesta tallada que he fet. Sí, sí. A mi m'encanta com pronuncies. Modine, Modine, no sé. Modine, vale. No? Vale. És que la meva germana estava enamorada d'ell. No. I per això sé que es diu Matthew Modine. Modine. Modine? Modine. Pues Matthew Modine. Modine. Que te crees que és italiano? Venga, que li vaya. Pues resulta... Tiene una cara judío. Tengo que... Sí. No, espera, espera. Tengo que ir así. Para el otro ser. Sí que tiene cara judío. Pero es que... Bueno, y Nicolás Cage de Barrio Bajero. No, ya veus. Bueno, pues salta el Matthew Modine, salta a una altra nova terrassa i entres al Nicolas Cage, pensa que s'ha matat, no? I arriba a la terrassa, corre fins allà i se'l queda mirant i l'altre acaba dient el típic what, en anglès, o what. What the fuck? Ah, pensava que era un what de WhatsApp. I ara vull dir acabar aquesta cançó amb una cançó que a mi m'ha vingut al pèl, ¿vale? I que si puc, si puc, també serà un anònims. Estàs parlant d'aquesta de Varsovia? No, no te l'he posat, la de l'home que volia ser ocell. Hòstia, de Sant Traït. Sang Traït. Sant Traït, i tu... No te l'he posat al costat del 2-3? Sí que l'has posat. Desgraciadament, sí que has posat una cançó de Sant Traït. Posa-la. He de dir que vaig escoltar aquesta cançó per primera vegada en un bar a la fira, de Tàrrega de teatre. En un bar allà amb bastanta xusma i tot el terra ple de vidre trencat i gossos i gent. I vaig seure a un bar i a la tele sortia això. I haig d'explicar també que vaig veure Rambo, una de les vegades que vaig veure Rambo a Corralado, en un bar xusquero de Canovelles. Que guapo. Amb els quatre borratxos aquells alcohòlics que ja no s'aguanten, però tots miren la tele. I es va crear com una família en aquell... És que saps quina publicitat li van donar a Rambo com a publicitat positiva? Tres borratxos. Alien en el espacio. No, Tiburón en el espacio. La pel·lícula en què mueren 200 persones per minut o algo així. Sí, sí, sí. I això era la publicitat. I jo decía, la quiero ver. Bueno, sí... Escolta, puc dir una cosa de Sant Traït? Sí, sí, sí. Perquè sempre estem tallant anècdotes nostres, que és el interessant del programa. Sí, sí, no. Eren vigilantes de la duana, no? Vigilantes de la playa. No, eren vigilants de la Junquera. Mira, jo soc addicte a l'amor i al sexe i a moltes altres coses. I... Però Sant Traït no. Però no. Però explicaré una cosa molt interessant, que els addictes, els addictes tenim que tindre recursos, no? Sí, sí, perquè si no... Perquè si no, no sortim de les addiccions. I jo em vaig enamorar d'una noia que era rosa, amb pell blanca i els pits molt grans. Estic parlant de quan jo era adolescent, eh? I quan em vaig enterar que li agradava Sant Traït, vaig dir, pues ja està. Això. Me compro una harmònica. Ja puedo pasar d'ella. Ja no m'interessa. ¿No te compraste una armónica? No. Este es el principio de este es el principio de tu final, lo sabes, ¿no? Soy un hater. No, ¿ho veus? És el principi del teu final. Havies d'haver comprat una armónica. Una armónica i cantar una cançó de Bob Dylan, no de Sant Traït. Ens queden 10 minuts. Ens queden 10 minuts i vull fer aquesta part. Posem la cançó de Sant Traït. No. Sí. Salta-me-la perquè... Sí. Ennio Morricone? No, Sant Traït. Sant Traït. Vull fer la salutació, que quede clar. Anava a dir que aquests arreglos són molt urteres, però hi havia bandes gòtiques que feien els mateixos arreglos. Sí, sí. I que tu los adoraves. I que jo los adorava, és veritat. Totalmente cierto. Aquesta és la història d'un que volia ser ocell. A Birdy, clar. Claro. Puto genio. Bueno, pues, pot ser. Esta es la historia. A veure la veu. Que volia ser ocell, volia saltar muntanyes. Quina veu tan fineta, no? Per un heavy cutre. Exacte.
anònims, t'aviso. Posa'm, posa'm... No, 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 anònims. No, no, que he contactat amb algú i pot ser, pot ser. Has contactat amb algú? Que què? Que pot ser que aquest ens doni alguna cosa. Va, què et poso, què et poso? Posa'm la, el 3-1, pot ser, que tinc a baix de tot, ja. 3-1, negre! Sí. Això és supercutre, eh?